o'clock in the morning. I just left this studio. Here we are in Harlem. Everybody's here but the police, and they'll be here any minute. It's high time. So catch the song. Here it is. Això aquí l'hauria de sortir clar. Després d'això, aquí hi ha un saltet, aquí haurem d'anar a fondo. Ara enganxem. Bon apoyo, que sortim a l'esquerra, a l'esquerra, vale, mesetor, para, meseta, meseta, l'esquerra coble, dreta, l'esquerra final, vale, ara tenim el marge últim, avall, vale. Molt bé, ho tenim amb això,